Jocs del Zoo de Barcelona. Volem fer avui la presentació d'aquest projecte finançat amb fons europeus de Life del Tritó del Montseny. Té per objecte la conservació, millorar l'estat de conservació del tritó i el seu hàbitat. Aquest projecte durarà fins al 2020 i jo volia agrair a tots els coparticipants en aquest projecte haver escollit el Zoo de Barcelona per fer aquesta presentació. Nosaltres fa temps que estem treballant amb aquest amfibi i creiem que era molt adequat fer-ho aquí. Vaig molt ràpid, presento les diferents parts. Comencem amb Albert Gómez, delegat de Noves Tecnologies de la Diputació de Girona. Bé, carai, bon dia. Vinc molt accelerat i he vingut amb molta força. Bon dia a tothom, senyora directora del Zoo, senyora Carme Lanuza, director general de Forestal Catalana, senyor Gabriel Esquius, diputat adjunt d'Espais Naturals de Diputació de Barcelona, senyor Jesús Calderé, i senyor Manel Pomerol, director del Centre de Recuperació de Fauna Salvatge de Torreferrussa. Molt bon dia a tothom. Bé, de fet, avui venia amb la idea bàsicament des de Diputació de Girona, substituint doncs, en aquest cas el diputat de Medi Ambient, doncs a traslladar-vos bàsicament dues idees força. No? La primera és posar en valor aquest treball en equip que avui es visualitza també amb aquest projecte LIFE, però que de fet fa molts anys que es treballa doncs, conjuntament en el que és el Parc Natural i Reserva de la Biosfera del Montseny com a cogestors tant per part de Diputació de Barcelona com Diputació de Girona. I posar un valor perquè molt sovint es parla doncs, que les administracions costa que ens coordinem, que treballem, que sumem esforços i crec que el Parc Natural, la Reserva de la Biosfera i la gestió que s'hi fa doncs, evidentment és un bon exemple d'aquesta col·laboració entre administracions i per tant una de les idees doncs, que us volia traslladar avui és aquest treball en equip, que això funciona no? I per tant posar això en valor. I de fet aquest projecte LIFE doncs és un projecte que tindrà sortida gràcies també doncs, al fet que hi col·laboren moltes entitats. No? I en aquest cas encara més. No? Estem parlant de Diputació de Barcelona, parlem també doncs, de Forestal Catalana, del Zoo de Barcelona, de la Generalitat de Catalunya i com no doncs, també de Diputació de Girona. Per tant, per això avui doncs, estem tots aquí representats. No? Per tant, una de les primeres idees que us volia traslladar és aquesta, el fet doncs, de posar en valor aquesta col·laboració entre les diferents institucions que no només doncs, serveixen per gestionar doncs, el Parc Natural i Reserva de la Biosfera, sinó que en aquest cas doncs, també servirà, i esperem que amb molt bons resultats, doncs, mirar de treballar doncs, perquè el tritó i aquesta espècie doncs, endèmica del parc, que està en un greu perill d'extinció, doncs, perquè evidentment doncs, això no sigui així d'aquí uns anys i en tot cas doncs, es pugui consolidar. No? A nosaltres ens fa molta il·lusió poder participar en aquest projecte, evidentment, i a més també ens agrada aquesta part que ens ha tocat, no? de poder treballar en aquelles actuacions que van dirigides a l'espai de comunicació, de poder sensibilitzar i també de treballar en l'educació ambiental. No? I aquí una de les segones idees que us volia traslladar, evidentment, és aquest compromís ferm per part de Diputació de Girona respecte a la biodiversitat i també doncs, al medi ambient. No? Dic ferm de Diputació de Girona, però entenc que de les diputacions. No? I nosaltres què és el que farem a dins d'aquest projecte LIFE? Doncs, bàsicament, una de les feines que ja hem fet ha estat doncs, preparar aquesta imatge corporativa. Una imatge corporativa que dona una mica la idea doncs, al voltant de què gira no? aquest projecte. Hem jugat amb tres colors, un és el blau. El blau simbolitza evidentment l'aigua, aquesta aigua tan indispensable per la vida dels amfibis i sobretot doncs, per la vida del tritó. També el marró, que és el color del tritó, però que també suposa aquesta interacció entre l'aigua i el medi terrestre, i el verd, el símbol de l'ecologia, no? del caràcter forestal també doncs, del parc natural i de la reserva de la biosfera, i en especial d'aquests boscos de ribera que formen part d'aquesta diversitat forestal del Montseny. No? I a banda d'això, doncs nosaltres també treballarem amb la confecció d'una exposició itinerant, una exposició doncs, que serà visitable no només en els diferents municipis que formen part del parc, perquè de fet en farem una doble exposició itinerant, en farem dues, una que anirà pels municipis del parc i una altra que està previst doncs, que pugui viatjar cap a Barcelona
i que també doncs, a Girona i també a l'àrea metropolitana de Barcelona. Per tant, parlaríem de Barcelona i àrea metropolitana i de Girona. Per tant, una mica la idea de que la gent conegui què és el tritó, que conegui quin és el seu hàbitat, que conegui quins són els condicionants que necessita doncs, per poder viure i desenvolupar-se i també que conegui aquest projecte LIFE, quins són els objectius que s'ha marcat i per tant, doncs, què és el que n'esperem. No? A banda d'això també col·laborem doncs, realitzant un documental sobre el Tritó i sobre aquest projecte. I per últim, i això també ens agrada especialment, doncs, és a col·laborar elaborant materials que es programen a dins del marc educatiu del Montseny a l'Escola, que és un programa que no sé si ho coneixeu, però que és un programa que el que fa és acostar doncs, el Montseny doncs, en els nens, doncs, que estan, nens i nenes que estan en els diferents cicles i que en el cas del cicle mitjà aquest material dedicat doncs, al Tritó serà el fil conductor doncs, de tot aquest programa educatiu del Montseny a l'Escola. Per tant, res més, agrair a tots doncs, el fet de que ens hagueu acompanyat avui en aquesta presentació i cedir la paraula doncs, a la directora que en tot cas introduirà la següent persona que us explicarà una mica des del seu àmbit. Res més, moltes gràcies. Moltes gràcies, Albert. Passa ara a la Diputació de Barcelona, que és el coordinador del projecte, el senyor Jesús Calderé, diputat adjunt d'Espais Naturals de la Diputació. Gràcies. Bé, bon dia a tothom. Gràcies, Carme. Moltes coses ja ens les ha explicat l'Albert, el diputat de Girona. Jo, si cas, us explicaré una mica aquest LIFE. Tot comença que l'any 2005 trobem el Tritó del Montseny, va ser una gran descoberta, una gran alegria, evidentment una gran notícia. La Joana segur que com a directora ho recorda perfectament, però després ens va vindre la mala notícia. La mala notícia quina era? Que sí, era una espècie endèmica, molt nostra, molt volguda, però classificada com l'última, com a perill d'extinció, i això clar, era preocupant. Durant tota una sèrie d'anys vam estar treballant, estudiant-la, coneixent-la, millorant el seu hàbitat, col·laborant molt amb Forestal Catalana, amb la Generalitat, intentant fer reproducció, però veien que si no fèiem una gran actuació, una actuació important, seria difícil poder-la salvar. D'aquí ve que en un moment donat es presenta aquest LIFE, amb el qual, com s'ha dit abans, les administracions treballem conjuntament, Diputació de Barcelona, Generalitat de Catalunya, Forestal Catalana, el Zoo i Diputació de Barcelona, i Europa realment en respon molt bé, amb el qual traiem un projecte de pràcticament 3 milions d'euros, projecte molt important, del qual un 60% el posa la Comunitat Europea a través d'aquest LIFE i els altres 5 assumim aquest 40% restant. És un projecte que a més no ajudarà únicament al Tritó. Evidentment, al moment que intentem millorar l'hàbitat d'aquest tritó, les rieres on viu tot el seu món, estem afavorint altres espècies. Això ens ajudarà també a revertir algunes actuacions que s'havien fet que feien perillar el tritó i entre tots intentarem ajudar a que aquesta espècie cada vegada vagi més i més endavant. Tenim per davant 4 anys de feina, són 4 anys amb el qual s'ha de fer una cinquantena d'actuacions, que més endavant ara us detallaran el coordinador tècnic, i que ja s'han començat a fer. Estem molt a l'inici, estem explicant una mica aquest projecte, per exemple és el que estem fent avui, ens estem coordinant, ja comencem a fer alguna actuació i preveiem que mica en mica es comencin a veure resultats i que d'aquí 4 anys ens puguem tornar a trobar i puguem veure que el resultat hagi sigut l'esperat i que esperem que sigui magnífic. No gaires més coses perquè suposo que ara també ens acabaran d'explicar més tècnicament tot això i només dius que realment estem molt, molt i molt il·lusionats i creiem que serà un projecte d'èxit. Moltes gràcies. Moltes gràcies.
Gràcies. Passem a Forestal Catalana. Ens acompanya Gabriel Esquius. Molt bé, conseller delegat i director general. Gràcies. Molt bon dia a tothom i gràcies per assistir a la presentació. Algunes coses ja s'han dit i jo voldria destacar que avui el que comencem és una nova oportunitat. Una nova oportunitat perquè és una feina que portem fent des de fa temps i que per tant el que ens proposa i ens facilita el LIFE és un xut endavant, diguéssim. Tota aquesta feina que portem fent des del 2005 que vam descobrir el Tritó, passant pel 2007 fins al 2010 amb els bons resultats que hem anat obtenint també, doncs ens fa tenir més esperances de que aquest reconeixement d'Europa ens ajudarà. També som coneixedors per experiència dels programes europeus, de totes les càrregues que ens porten associades, de burocràcia, de feina, la gent que heu gestionat els inicis d'aquest LIFE ho sabeu, però en definitiva és un reconeixement i una oportunitat. I per tant així ho volem viure i així ho hem de transmetre. I per tant, com que no és una cosa que comencem avui, sinó que tota la gent que hi esteu de fa uns anys ja la porteu amb un recorregut, el primer que penso que hem de fer és a les persones que hi heu estat implicades, des del parc o des del centre de Torreferrussa de recuperació de fauna, és agrair-vos la feina que heu fet i garantir que hi posarem el màxim perquè aquest LIFE arribi a bon port i arribi a bon port correctament. Per què arribarà a bon port? Doncs una mica pel que comentava el diputat de Girona, perquè n'estic convençut i ja voldríem també, sincerament, a Forestal Catalana, en altres àmbits de la nostra actuació, poder tenir les sinergies que s'han creat en aquest LIFE. És a dir, que aquí hi hagi la Diputació de Barcelona i la Diputació de Girona a través del parc, hi hagi el Zoo de Barcelona, hi hagi el Departament de Territori, estiguem Forestal Catalana, és una cosa extremadament positiva. I dic extremadament positiva perquè en altres àmbits d'actuació nostres això no ho aconseguim i no aconseguim anar a l'hora. I anar a l'hora a vegades és la clau de l'èxit i em sembla que això va per aquí. No? Aleshores, del 2007 al 2010 ja hem fet moltes passes, hem posat més del que sabíem i jo crec que des del parc i des del centre de recuperació de fauna, especialment de Torreferrussa, s'han fet tot el que havien de fer. Nosaltres, del nostre dia a dia i sota la coordinació i la col·laboració amb el Departament de Territori, com no pot ser d'una altra manera, perquè el centre és propietat d'ells i nosaltres els gestionem, posarem i seguirem posant tot el que puguem allà, a Torreferrussa. També incorporem el nostre centre de recuperació de Pont de Suert, igual que una part també està en el Zoo de Barcelona, diguéssim. No? Per tant, avui tenim la gent, o una part de la gent que avui ho ha fet possible a Torreferrussa, no tenim una part de la gent del Pont de Suert, perquè sincerament els hi hem dit, ostres, baixar el Zoo de Barcelona, tu, us agafa una mica lluny, no? No us volem excloure, però us agafa una mica lluny. A la propera us convidarem. Bueno, ja els hem convidat aquesta, però és difícil que puguin venir aquí. En tot cas, que sapiguem que des d'allà també una part del Tritó s'està fent l'experimentació allà dalt. No? Segurament seguirem fent més coses més enllà del LIFE, i el LIFE el que ens farà és una oportunitat, perquè estem fent moltes coses, ara mateix estem lluitant per uns problemes quasi burocràtics per instal·lar segons quines coses, i aquestes són les coses que passen, que arriba el missatge d'Europa i després en el territori ens xoquem contra una paret, a vegades no insalvable, però que bueno, s'ha de vorejar una mica i s'ha d'aconseguir fer-ho, i ho farem, només faltaria. No? Tenim gent amb vocació i tenim gent molt especialitzada, que ha aconseguit un alt grau de coneixement sobre el tema, sobre aquesta espècie protegida tan propera i autòctona nostra. No? Aportarem coses que no estan al Tritó, o sigui que no estan al LIFE, perdó. Aportarem més coses de les que ens demanin segur, perquè la gent que us dediqueu al tema de la fauna hi poseu coneixement, hi poseu il·lusió, hi poseu vocació, hi poseu molt més enllà del que s'hi sol posar en altres vocacions, en altres professions. No? Per tant, jo et segueixo dient que és una gran oportunitat, aprofitem-la, des de la gestió de cada un dels centres farem tot el possible perquè posar al vostre abast les màximes facilitats i ajudar-vos i segur que arribarem a bon port. Torno a repetir que un dels valors que voldria destacar és la col·laboració aquesta i que jo la utilitzaré com a exemple per replicar-la en altres llocs, perquè a veure si em fan cas, perquè en altres coses com els àmbits forestals i així em costa una miqueta més. Moltes gràcies per la feina que heu fet i la que fareu. I endavant.
Moltes gràcies. Jo m'afegeixo al reconeixement que has fet perquè realment és sorprenent la vocació de les persones i com estan treballant conjuntament. Passem al Centre de Recuperació de Fauna Salvatge, Manel Pomerol, sisplau. Gràcies. Bé, gràcies a tots. Gràcies, diputat, conseller, Zoològic de Barcelona, per aquesta oportunitat d'expressar i d'explicar un moment en el projecte que ens trobem. Ens trobem amb un programa impressionant, amb un repte increïble. Jo com a biòleg i gestor de fauna des de fa més de 35 anys que hi treballo amb tot això, podria comptar amb els dits de la mà, possiblement fins i tot en sobraria algun, de quants projectes hem pogut treballar com estem abordant en aquest. Coordinació de totes les institucions, abordar tots els aspectes que li afecten a l'espècie, de conservació d'hàbitat, de cria en captivitat, temes legals i amb un finançament mínimament potent com per abordar-ho. Per tant, amb 35 anys que porto jo amb la gestió de la fauna, poquíssimes vegades m'he trobat amb un exemple com aquest. No? Per tant, espero, com també s'havia comentat el conseller delegat, ho ha dit, de poder repetir tots els elements, no? Pressupost, coordinació, agafar tots els vessants per tots els projectes de recuperació que estan fent a Catalunya. Molts darrere hi ha tècnics molt motivats, però sovint no hi ha pressupost, per tant anem una mica amb una sabata i una espardenya i funcionant, malgrat això, en molts casos han tingut èxit. No? Per tant, això, aquest projecte és realment extraordinari per tot el que representa. Bé, jo voldria destacar tres coses ràpides. Per un costat, ressaltar la importància de l'espècie. El tritó del Montseny, torno a dir, és endèmica, com ja han comentat, i endèmica què vol dir? Que l'únic lloc en el món on la pots trobar és aquí, amb quatre torrents petits que tots junts no arriben a fer 5 quilòmetres. Això en tot el món. Per tant, la responsabilitat de Catalunya amb aquesta espècie és enorme. Tenim projectes de recuperació molt més populars que coneix tothom. El trencalòs, l'os, la gavina corsa, etc. Tots aquests quasi serien irrellevants comparats amb el del tritó. Per què? Perquè l'os està malament a Catalunya, és un element fonamental pel desenvolupament del Pirineu, ecològicament parlant, però si s'extingeix, d'os en tenim moltíssims. Canvi amb el tritó, no. I l'extinció, si s'extingeix una espècie, és per sempre. L'evolució mai repeteix les espècies. Per tant, voldria que aquesta importància d'aquesta espècie es pogués una mica difondre a la societat. Que la societat té una sèrie d'espècies que coneix bé i està molt bé, però que aquest la supera totes. Perquè és això, repeteixo, l'únic endemisme de tota Catalunya de vertebrat que existeix. I a sobre, amb una franja en quatre torrents pelats. Per tant, el repte és gran. El segon punt voldria ressaltar que nosaltres com a centres de recuperació, el Centre de Recuperació de Torrefarrussa, portem 35 anys treballant amb espècies, hem tingut molts reptes i tenim la sort de comptar amb un equip humà fantàstic, molt motivat, que li dedica totes les hores i que gràcies a això hem pogut superar reptes a escales mundials. Va ser, per exemple, el primer centre que va criar l'esparver cendrós, una espècie molt difícil de criar en captivitat i gràcies a la cria i tot el maneig la vam poder salvar i actualment tenim una població important a tota Catalunya, en el camp. És el centre que més ingressos rep de tot el món, amb més de 10.000 exemplars d'ingressos que va ser l'any passat. O sigui, tractar 10.000 exemplars, curar-los i alliberar-los no és fàcil. Per tant, és el centre número 1 del món amb ingressos, amb la part hospitalària. Hem desenvolupat protocols que no es coneixien amb una sèrie de tàxons, amb una sèrie d'espècies, com per exemple amb els falciots, que no es coneixien cap altre centre, i que un cop desenvolupat aquests protocols per personal voluntari i professional del centre, aquests protocols han sigut copiats amb altres centres europeus. Per tant, el que vull dir que és un centre que ja ha tingut molts reptes i sempre s'ha sortit amb nota. I aquest repte estic convençut que també la superarem amb nota. Portem 10 anys criant en captivitat, era la fase experimental. Amb aquests 10 anys, des del 2007 fins ara, s'han criat pràcticament 2.000 tritons. Sembla fàcil, però recordo que això abans no s'havia aconseguit, no sols amb el calotríton, sinó amb l'espècie semblant que estava al Pirineu, amb Leoproctus asper. Per tant, ja tenim aquesta experiència, però ara passem a la segona fase, que és la producció industrial, entre cometes. O sigui, produir un elevat nombre d'exemplars amb una qualitat alta
genèticament amb una viabilitat genètica suficient per garantir el seu futur. I per tant, aquest segon repte que estem agafant amb força i gràcies a aquest projecte, també estic convençut que el superarem. No? I bé, com a últim punt, voldria remarcar que, clar, l'objectiu del LIFE és conservar aquesta espècie, però jo crec que en aquests 4 anys, en tot el precedent que tenim, la coordinació de les diferents institucions, el pressupost, etc., jo estic convençut que a mig termini podrem arribar a descatalogar l'espècie. Què vull dir? L'espècie actualment es troba en el catàleg d'espècies amenaçades amb la categoria d'en perill. Fins i tot dintre la UICN és perill crític, és el top, top, top de les espècies que estan a punt d'extingir-se si no treballem. No? Com que abordarem totes les diferents fases, la de conservació de l'hàbitat, la de cria en captivitat i reintroducció per augmentar la seva distribució, perquè si ens quedem amb aquests 4 torrents, per més que protegim aquests 4 torrents, la probabilitat estocàstica de que es desapareixi per qualsevol element atzarós és molt alta. Per tant, hem d'augmentar la seva distribució amb altres torrents i amb això s'ha començat ja amb èxit. Per tant, si conservem el que tenim, augmentem la seva distribució i garantim alguns reservoris d'estocs de cria en captivitat, com s'està fent, que ara tenim Pont de Suert, Torreferrussa i el zoològic, i en breu enviarem uns tritons cap a Anglaterra amb un altre zoològic i tenim una llista de centres que volen criar aquesta espècie. Per tant, si aconseguim tot això, podem dir que ens hem sortit, que l'espècie ja no està en perill, que li podem rebaixar un grau d'amenaça. Per tant, aquest és un projecte, és una oportunitat única per arribar a aquest punt. Per tant, jo com a biòleg, és un projecte que entusiasma per lo que dèiem, no? Per totes les facetes, per tots els àmbits que agafa, i per tant estic convençut que sortirem amb nota. Moltes gràcies. Gràcies. Per últim, Josep Maria Alonso, cap de conservadors del Zoo de Barcelona. Bon dia, jo seré breu perquè més que res, perquè parlar a l'últim sempre té això, no? Que ja s'ha dit quasi tot del projecte, s'han ressaltat totes les coses bones del projecte i per tant queda poc a dir. Jo simplement volia ressaltar sobretot l'aspecte visualitzador del paper del Zoo de Barcelona respecte al projecte. O sigui, nosaltres des de fa 10 anys, més de 10 anys, tenim 1 milió de visitants cada any que visiten el zoo i per tant això ens dona una oportunitat de visualitzar tot el projecte en la seva globalitat, tant la tasca que es fa ja no només amb els tritons, que després podreu veure la instal·lació de reproducció que tenim aquí del tritó que replicarem dintre del projecte, sinó que doncs, tot aquest, tenim aquest potencial de tots els visitants, aquest 1 milió de visitants que ens visita cada any, doncs, que pugui emportar-se un missatge ja no només de coneixement de l'espècie i de l'estat de l'espècie i dels problemes que pateix de degradació de l'hàbitat, etc. en el Montseny, sinó de la importància de la conservació de la mateixa. No? Per tant, aquesta és una oportunitat que des del zoo volem posar en valor. Per l'altre costat, el projecte LIFE és un exemple perfecte de la nostra tasca, perquè toca les 3 potes fonamentals del nostre treball diari en tots els àmbits. Per un costat és la recerca, doncs, noves tècniques de reproducció en les quals ja participem des de fa temps, doncs, que es consolidaran amb aquest projecte. Per un altre costat està la conservació tant in situ en el Montseny, el treball que es fa en el Montseny, com ex situ, aquí en el zoo o a Torreferrussa, amb tots aquests programes de reproducció. Nosaltres també col·laborem a crear aquestes sinergies amb altres zoos per obrir, treballar en xarxa i crear nous centres de reproducció per anar ampliant, doncs, aquesta producció que ens comentava el Manel. I per últim, la vessant de l'educació, no? La recerca, la conservació i la vessant de l'educació. Per aquí pel Zoo de Barcelona passen 50.000 nens cada any, guiats per monitors. Molts d'ells, gràcies al projecte, al programa específic que farem del Tritó, que hem desenvolupat per fer durant el projecte, amb una activitat expositiva associada a la nova estació de cria del Tritó, doncs, tot això ens permetrà d'alguna manera facilitar tot aquest missatge transmissor, no només al públic en general, sinó molt més concret amb els nens, un treball molt més intensiu amb tots els nens que passin per aquí pel zoo i que es puguin emportar aquest missatge de coneixement i de al cap i a la fi de conservació d'aquesta espècie, que és l'objectiu final del projecte. Res més, cedeixo la paraula de nou a la Carme.
per últim, al Parc Natural del Montseny, el biòleg Daniel Guinart, si us plau, ens farà una presentació. Jo una miqueta intentaré explicar en nom de tot l'equip, l'únic que faig és de transmissor, de tot l'equip que hem preparat aquest projecte i que hi treballarà. Estem parlant de que, jo m'atreviria a dir que és més d'una cinquantena de persones professionals que s'implicaran en les diferents línies d'actuació del projecte. També he de dir que facilito els meus antecessors que heu parlat, perquè realment m'heu aixafat la meva conferència, perquè heu explicat moltes coses. Podeu una sola repetició, ho sento, però intentaré poder manera ordenada, intentarem explicar de què va. No? Com veiem en el títol, el projecte no només va dirigit a una espècie, sinó que va dirigit al seu hàbitat especialment. I si em permeteu, de manera molt ràpida, deixeu-me fer una miqueta d'història. Ens retreçarem al Pleistocè, anirem molt ràpids per no entendre'ns, però és veritat que fa 2 milions d'anys aquest animal doncs, va començar a ser diferent de la resta. No? Aquest animal és en un lloc petit, però amb molta diversitat, resulta que havia un hàbitat on, amb aigües fredes i molt oxigenades, hi vivia aquest animal que com us han dit, és únic en el Montseny. I aquest és el tritó del Montseny. Em sentiu bé o ens acerteu a mi? Ah, per la tele. Bueno, no sé, tinc dues mans, sí, puc. Aleshores us comentava que aquest lloc fa 100 anys ja se li va veure aquest interès biològic, aquest interès per la conservació. I aquest va ser el motiu pel qual el Montseny actualment és parc natural i reserva de la biosfera. És un indret on, per sort, ja tenim molta informació de les espècies que hi ha i dels llocs que són d'alt interès. També coneixem els problemes, tenim constància d'on hi ha problemes i aquests problemes com afecten en aquestes espècies. I tot això fa pocs anys va quedar recollit en un document que ha sigut una miqueta el catalitzador que ens va portar a fer aquest projecte que avui estem presentant. El Pla de Conservació defineix uns problemes i defineix unes línies de treball per solucionar aquests problemes. I aquí és quan les 5 institucions que estem representades avui aquí vam dir, escolta, aquí hem de posar més carn en l'assador, li hem de posar més xitxa perquè si no, no arribarem a complir uns objectius que ens marca aquest document. No? I aquest va ser el motiu pel qual, centrant-se en un hàbitat específic, que és l'hàbitat de Riera, vam mirar cap a Europa, aquestes 5 institucions, i ens vam embarcar a fer un projecte que la idea del projecte és treballar amb els hàbitats de Ribera, però utilitzant una espècie bandera, que li diem. Una espècie que és com la que fem servir de propaganda, de dir, escolta, que si no arreglem aquesta casa, aquest animal el perdem. I com ens hem comentat, és un animal molt especial. No? I d'aquí el nom del projecte i l'objectiu principal, que és ell i la seva casa, que és l'hàbitat de Ribera. Com han comentat, és un projecte que té lloc en el Parc Natural del Montseny i en els centres de cria del Zoològic, de Torreferrussa i de Pont de Suert. És un projecte que està cofinançat per la Comunitat Europea. Comença, de fet va començar fa ja 4 mesos o 5 i hem posat les màquines en marxa, jo diria que ara ja estan les marxes funcionant a tope i anem sobre el calendari previst ara per ara. I acabarà d'aquí 4 anys a finals del 2020 i participen aquestes 5 institucions que ja s'ha comentat. Entrem directament en el projecte. El projecte té un objectiu general, que és conservar o millorar l'estat del tritó i el seu hàbitat. I com ho fem això? Quasi bé una cinquantena d'accions concretes que ara us les presentarem amb 6 línies de treball, 6 grans paquets on queden englobades. Una és el tema legislatiu. El tritó del Montseny és una espècie nova i per tant no està dintre la directiva Hàbitats, ni amb les transposicions que fan els governs de la Unió Europea. Per tant, és una espècie que legalment no està totalment coberta. I de fet això ens va motivar i ens va donar problemes per demanar l'ajut a Europa, perquè Europa dona finançament més fàcilment a espècies que estan dintre de la directiva Hàbitat i el tritó no ho està. Així i tot,
com que és una espècie, com han comentat, en perill crític d'extinció per la UICN, això ens va poder permetre entrar en aquest finançament. Aleshores, l'objectiu d'aquesta acció, d'aquest programa, és establir un marc de cobertura legal i aprovar un pla de conservació, un document que no és ja per tot el Montseny, com us he ensenyat abans, sinó que és específic per una espècie, un document que ens diu com estem, què coneixem, quins problemes té i quines línies de treball s'han d'anar fent no en 4 anys, sinó en 10 anys o en 15 anys, i esperem que el Manel tingui raó i que d'aquí 20 anys puguem trencar aquest pla de conservació perquè no fa falta. Pues esperem que sigui així. Aleshores, per això hi ha dos programes específics i destinem el 0,3% del pressupost. És poc, però és una línia molt important, que és la cobertura legal de l'espècie. Què pretenem? Quins són els resultats esperats? Doncs incluir, que quedi inclòs dintre la directiva Hàbitat i la legislació nacional i autonòmica, encara ja hi és, però amb més força, i que tinguem aquest pla de conservació redactat amb unes accions concretes. Quan acabi el LIFE, evidentment això no s'ha de quedar aquí. Vull dir, aquestes accions que planteja el pla de conservació s'han de portar a terme i les administracions ens hi han d'implicar sèriament amb aquest pla i amb aquesta espècie. Una segona línia de treball és la població, treballar amb la població, tant la població natural, que és la primera foto de dalt de l'esquerra, com amb aquestes poblacions que tenim captives, que estem produint, com deia el Manel, en plan industrial, perquè ens serveixen per reforçar el que actualment tenim. Per tant, l'objectiu específic d'aquesta línia de treball és millorar el seu estat de conservació, preservar la diversitat genètica, o sigui que no perdem l'espècie com a tal, i augmentar la seva àrea de distribució, que també ho comentava el Manel. Aquí, com veieu, jo diria que és el paquet més gran, ens en portem més del 34% i hi ha 10 programes específics que estan dintre d'aquesta línia de treball. Els resultats esperats són consolidar la supervivència de les 7 poblacions que tenim ara. N'he afegit alguna més, Manel, del que has dit tu, perquè aquí estan comptades les que es van fer les proves de reintroducció i estan funcionant. Se'n volen crear 6 de noves i els centres de cria en principi no hauran de tancar la persiana quan acabi el LIFE, perquè possiblement no haurem aconseguit l'objectiu de treure-la de l'estat crític i per tant s'haurà de mantenir els centres de cria. El futur, doncs que aquests llocs on estan aquestes poblacions i les noves realment estiguin aquests llocs protegits legalment, que es puguin mantenir els centres de cria, i una cosa també important és que aquest estat de conservació dolent no només el pateix el tritó, hi ha altres espècies d'amfibis. I com ens comentaven, és una experiència que aquests centres de cria poden exportar a altres llocs per a altres espècies. Per tant, crec que aquesta transferir coneixements també és un dels objectius de futur d'aquest projecte, que se ne puguin aprofitar altres llocs i altres espècies. Una tercera línia de treball és la hidrologia. Comentàvem que evidentment l'hàbitat riberenc depèn de l'aigua. Si no hi ha aigua, no hi ha hàbitat riberenc. Per tant, hem cregut que és molt important que hi hagi una línia específica que tracti el tema de l'aigua i els torrents on viu aquesta espècie. L'objectiu és incrementar la qualitat i la quantitat d'aigua on viu el tritó en un principi. És també una línia de treball important que, malgrat només tindre 3 programes, com veieu el pressupost és gran. És gran perquè aquí hi ha accions en el territori per revertir la situació actual de manca de cabal ecològic o de contaminació d'aigües. Aleshores, aquí hi ha molta feina de l'àmbit d'enginyeria per portar a terme, doncs, des de captació d'aigües pluvials, temes de filtres verds o el tema d'assegurar-nos que existeix un cabal ecològic en aquests torrents. Per tant, el que esperem és millorar el 90% de les captacions que hi ha en aquests llocs, o sigui, quasi bé arreglar totes les captacions que puguin haver, els sistemes de depuració arribar a un 75% i no posem el 100% perquè molts d'aquests terrenys són propietat privada i malgrat estem segurs que podrem treballar conjuntament amb ells, vull dir, somiar que és el 5%, el 100% és difícil, malgrat ho intentarem. I després també el tema de les aigües pluvials, perquè pot ser un mètode molt bo per reduir la captació d'aigua dels torrents. Són els 3 grans resultats esperats.
I un cop acabat el projecte, el que desitgem és que això també serveixi com a experiència per sumar sinergies, o sigui, perquè realment propietats, el propietari i l'administració treballin plegats per la conservació d'aquests indrets. I evidentment exportar aquesta experiència no tan sols al Montseny, sinó als espais naturals que puguin haver amb problemàtiques similars. Una altra línia de treball és l'hàbitat. És evident que una cosa, malgrat l'aigua i el bosc de ribera van lligats, en aquest cas hem cregut que era important, perquè són accions diferents, separar-ho. I quan diem hàbitat parlem del bosc de ribera i parlem del tema de connectivitat. Vull dir, per ells, per tots els amfibis, bueno, la fauna que viu en els torrents, el torrent és com una autopista. Si li posem una barrera, que pot ser una carretera, per ells això ja és un problema. Per tant, la idea d'aquesta línia de treball és reduir o eliminar les amenaces sobre l'hàbitat de ribera, que seria els boscos, o sigui, quan més naturals millor, i eliminar barreres que puguin existir. També és, aquí hi ha molta obra d'enginyeria i malgrat els programes són pocs, el pressupost és important i es vol incrementar la connectivitat a la majoria de torrents, d'alguna manera que siguin com aquesta foto que teniu a baix, que ara queda mig tapada, però és que el torrent tingui una continuïtat natural, que l'animal quan pugi o quan baixi no es trobi uns tubos rodons amb una paret perquè l'erosió ha fet malbé, doncs això, no? Vull dir que realment tingui una continuïtat natural. I també el bosc de ribera, millorar-lo amb el 50% dels boscos que actualment hi ha al Montseny, que tenen problemes d'erosió, de deforestació, de males praxis forestals, etc. Un cop acabat el projecte, tornem a l'ho d'abans. Un dels objectius és implicar la població local amb les bones pràctiques i exportar l'experiència dins i fora del Montseny. Un altre capítol important, la recerca. És una espècie que és nova, en coneixem molt poc. Hem de ser honestos i dir la veritat, som uns ignorants amb aquesta espècie, hem après coses, però ens falta molt aprendre. No sabem els cicles naturals que fan, no sabem què mengen, no sabem què passa a l'hivern que no els trobem mai. És un bitxo 100% aquàtic, però si a l'estiu no hi ha aigua, on s'amaga aquest animal? On viu? Vull dir, en coneixem molt poc. Per tant, és important, hem creat aquest objectiu, que és incrementar el coneixement, amb, com veieu, 8 programes diferents i amb un import també important dedicat a la recerca i al seguiment d'aquesta espècie. Bueno, volem conèixer la biologia, volem quines són, per què en un torrent està i el torrent del costat no hi és. No ho sabem per què ha desaparegut d'aquell. Això no ho sabem. Volem també saber el per què està en estat crític de conservació. És problema del cabal ecològic? És problema que ha hagut una plantació forestal d'espècies exòtiques? És problema de l'erosió? No ho sabem, hem de ser francs. Per tant, i llavors, quan tinguem aquests coneixements, ens permetrà prioritzar a on dediquem els esforços els propers anys, després d'aquests 4 anys de projecte. Després del LIFE, evidentment hem de mantenir sobretot el seguiment, hem de saber tot el que ens hem gastat en aquí i hem fet serveix per a algú? Això no ho sabrem en 4 anys, ho sabrem en 6, en 8, en 10 anys, què ha passat amb això que hem fet. Hem d'establir indicadors, hem d'explicar a la societat que hi ha uns diners públics que s'han invertit i hem de ser transparents amb això. I hem de dir, mira, s'han invertit aquests diners i amb això ens estem donant aquest indicador que veiem que cada any aquesta població està millor o està pitjor. Ens hem equivocat. I si ens hem equivocat, hem de fer el que li diem la gestió adaptativa. Vol dir que si he anat cap a la dreta i no, a la dreta hi ha un precipici, tiro enrere i me'n vaig cap a l'esquerra. Això és el que li diem en l'àmbit de la gestió adaptativa, i això només ho podem fer si tenim aquests indicadors. Per tant, quan acabi el projecte, hem de continuar invertint en coneixement. I per últim, l'última línia de treball és l'educació, que per ser l'última no vol dir que sigui menys important, potser és la que és més important, ja sigui a través de programes educatius, publicacions científiques, publicacions divulgatives, actes de premsa com el que esteu avui, aquella foto de dalt que és implicant el personal del parc, en aquell cas eren guardes de parc i agents rurals, que són els agents del territori, en implicar-los en el projecte. Això, per tant, és implicar i comprometre els agents del territori amb la conservació de l'hàbitat i de l'espècie. I aquí hem posat hàbitat davant, d'alguna manera tenim clar que no només parlem de tritó, parlem de tot l'hàbitat.
Aquí hi ha 14 programes, és, jo diria que és la línia de treball amb més programes, perquè volem intentar abarcar a tots els àmbits vinculats amb els temes educatius i divulgatius. No? Llavors es proposen doncs, fer publicacions, fer exposicions, com s'ha comentat, amb el col·lectiu educatiu també implicar-se molt i també amb els particulars. La gent que viu en aquests llocs ha de conèixer que té una espècie única i ha de conèixer com pot fer bones pràctiques per millorar el seu estat. Jo m'atreviria a dir que el 99,9% de la gent que viu en aquests llocs volen fer coses per millorar-la, però a vegades no saben com. Per tant, una de les línies de treball també ha de ser aquesta. No? I evidentment, els programes educatius i de divulgació han de continuar un cop acabat el projecte i aquesta implicació amb la gent que viu en el territori, tres quarts del mateix. I acabo aquí dient que el projecte ja camina i que el foro que esteu avui aquí, que sou premsa, i doncs que no patiu, que us anirem informant i que estem oberts a tot tipus de col·laboració perquè, com s'ha comentat abans, amb les xerrades d'abans, vull dir, la sinergia és molt important en un projecte d'aquest tipus. Per tant, tot aquell que hi vulgui sumar-s'hi, benvingut. Moltes gràcies. Amb finançament del programa LIFE de la Unió Europea.